Tom, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Avui amb motiu amb la presentació de dues recerques, que només s'ha de veure com està la sala, l'encert del contingut de les mateixes i del tema a tractar, que estic convençut que respondran a l'expectativa creada en aquesta sala. Són dues recerques, com deia, en definitiva, però que tenen un denominador comú. Les dues fan referència a la delinqüència amb el tret característic d'una violència específica o especial i l'element reincidència, és a dir, el gran delinqüent, el delinqüent per delictes greus, i l'element reincidència com afecta un paràmetre amb l'altre. Concretament, la primera recerca fa un anàlisi de les persones excarcerades directament de presó i que formen part d'aquest col·lectiu de delinqüents amb delictes greus, i una mica l'estudi en relació a aquests perfils en els casos que hi ha hagut aquesta excarceració directa sense tenir cap pas previ ni cap tipus d'element de semillibertat o bé de llibertat sota control. En aquests casos, quin és, dins del punt de vista de la recerca que fa el Centre d'Estudis Jurídics, que sempre és una recerca aplicada sobre dades concretes, sobre la realitat, en aquest cas l'equip d'investigació del Centre d'Estudis, dues persones del Centre d'Estudis, després presentarem, són les que han fet aquesta recerca. Al seu torn, la segona recerca fa un seguiment, podríem dir, del que és la carrera delictiva d'aquests delinqüents des del punt de vista una mica de la seva biografia, ja no només personal com a individu, sinó també la seva biografia penitenciària i el que seria també la seva biografia penal. Totes dues recerques veureu, tindreu ocasió de comprovar amb les explicacions dels investigadors que ens aportaran unes dades i una informació que habitualment han estat tractades en el nostre país, i el que és més important, ens podran fer una sèrie de propostes específiques d'intervenció en aquests casos. Val a dir que aquesta segona recerca s'ha fet a través de les línies d'ajuts que el Centre d'Estudis dona anualment per, precisament, investigacions, recerques d'aquest tipus, d'aquesta mena. Les dues recerques ja les teniu disponibles a la pàgina web del Centre d'Estudis, a l'igual que altres recerques que hem realitzat, amb la qual cosa ja són perfectament consultables. I sense més preàmbul donaria la paraula al director general de Serveis Penitenciaris, senyor Manuel Calderó, que ens adreçaria també unes frases. Bé, bona tarda a tothom. La veritat és que fa molt goig veure aquesta sala tan plena, amb cares conegudes també, amb gent molt compromesa i implicada en el món de la reinserció, i per tant això la veritat és que ens satisfà molt que hi hagi aquest interès i aquesta expectació en aquesta presentació d'aquestes investigacions. Sens dubte, amb l'objectiu de la reinserció, amb la missió que tenim la reinserció, qualificar la nostra intervenció és fonamental, no? I qualificar aquesta intervenció vol dir fer una bona predicció de les persones que anem a tractar, fer un bon tractament i després fer-ne un bon seguiment, no? Aquesta, d'alguna manera, és una missió bàsica de la nostra institució, de la nostra organització, però no hi ha dubte que si no apostem per una bona política de recerca i investigació, això queda molt coix, no? Per tant, el primer que hem de destacar és que el Centre d'Estudis aposti per aquesta política, el Centre d'Estudis i el Departament aposti per aquesta política de recerca i investigació, que sens dubte és el camí que ens ha de portar elements de reflexió per poder millorar aquesta predicció, per poder millorar aquest tractament i per poder millorar, en definitiva, també el seguiment dels delinqüents violents i els delinqüents d'alt risc. Nosaltres pensem que és imprescindible mantenir sempre una actitud d'avaluació, una actitud de millora, en definitiva, una actitud d'anàlisi, i això, en el dia a dia, els professionals de l'àmbit penitenciari, evidentment, tenim aquesta actitud i tenim la voluntat de formació i de recerca, però sempre necessitem de l'àmbit científic universitari, sempre necessitem de l'àmbit de la investigació que en definitiva ens aporti aquests elements des de fora, des d'una visió més llunyana però empírica, per tal de millorar la nostra intervenció. Des d'aquest punt de vista, nosaltres, a la Direcció General de Serveis Penitenciaris,
Estem treballant també d'una manera intensiva pel que fa a aquesta tipologia de delinqüents, delinqüents del risc, i estem treballant en aquests moments en la creació també d'una unitat de supervisió intensiva que posarem en marxa, no puc dir exactament encara quan, però que en aquests moments estem treballant de manera aprofundint en quins han de ser la metodologia i el treball i els professionals que han de formar part d'aquesta unitat, però sí que pensem que és molt important tenir una unitat de supervisió intensiva que en definitiva ens serveixi també des de la pròpia Direcció General assessorar els diferents equips de tractament, donar suport als equips de tractament i en definitiva també millorar també les polítiques de tractament i de seguiment d'aquesta tipologia de població. Primer, felicitar els investigadors per la tasca feta. Penso que tant una investigació com l'altra ens aportaran molts elements a la línia que us estava dient ara i per tant des d'aquest punt de vista segur que hi guanyarem molt tots. Felicitar també el Centre d'Estudis per l'aposta de la línia també de recerca i d'investigació i també permeteu-me que expressi el meu reconeixement als professionals, molts dels que esteu aquí dels centres penitenciaris, doncs que treballeu d'una manera molt compromesa també i amb rigor científic per tal de millorar també la nostra intervenció i en definitiva per tal de millorar els nostres resultats, que ha de ser doncs reduir els índexs de reincidència que en aquests moments doncs tenim en el nostre àmbit. Sé que no cal que us ho demani, però sí que d'alguna manera permeteu-me que us digui doncs que continueu treballant doncs amb il·lusió i amb passió per aquesta feina que tenim realment el privilegi doncs de poder protagonitzar i que en definitiva també no oblideu doncs la formació i no oblideu també doncs atensar-vos sempre que tingueu l'oportunitat a treballs de recerca i d'investigació que sens dubte doncs faran que la nostra intervenció sigui millor. Moltes gràcies i felicitats a tots.